El passat 15 de desembre, els madrilenys es van despertar amb una pancarta blaugrana a prop del Bernabéu i, mentrestant, els catalans es van despertar amb un tuit de Laporta que deia «Hola Madrid». Això va marcar un abans i un després en la campanya electoral, però també hem vist una campanya electoral inèdita perquè es va aplaçar, van haver unes eleccions a la presidència de Catalunya mentrestant i ara han detès a Bartomeu, l'anterior president del Barça. Què està passant a la campanya electoral del Barça? Com s'estan desenvolupant els esdeveniments? En quin marcs estan jugant els diferents candidats? I què suposa la detenció de l'antic president, de l'últim president? En parlem d'això i molt més en aquest vídeo. Soc Teresa Ciges, benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. Com ja sabeu, futbol i política van de la mà i de fet en vam parlar en un vídeo en aquest canal i el podeu recuperar per ací dalt. I més encara en una campanya electoral, que veiem unes dinàmiques molt similars al d'una campanya electoral política pura i dura. Hi ha precampanya, hi ha campanya, hi ha eleccions, hi ha posteleccions, hi ha equips de campanya, hi ha candidats, hi ha debats, hi ha de tot. Així que un dels nostres objectius era analitzar la campanya electoral a la presidència del Barça, però clar, ahir va passar la detenció de Bartomeu i aleshores hem hagut de reaccionar ràpidament perquè veiem que és un element que afectarà prou a la campanya electoral amb aquests últims dies, perquè aquesta setmana acaba, aquells últims dies de campanya. Així que ja us avise que contarem en aquest vídeo amb un especialista en comunicació política i futbol, com és Eduard Batges, que després ens analitzarà la influència, la repercussió que té aquesta detenció, aquest Barçagate, en els últims dies de campanya. Si voleu, fem una vista enrere i veiem quin ha sigut l'acte més important de campanya. Sens dubte, la lona al Bernabéu. Amb aquesta lona, Laporta, que havia estat en silenci, havia tingut un perfil molt baix, va aparèixer a l'escena i va fer ombra a altres candidats, perquè, clar, és molt difícil fer una acció comunicativa com aquesta amb aquesta repercussió. Veient que es va viralitzar a les xarxes, va tenir una gran presència mediàtica, fins i tot van córrer memes amb això, no? Quan algo es converteix en meme és que es fa viral i, per tant, ha tingut el seu efecte. I per què a Madrid? Per què aquest missatge? Doncs era un missatge presidencialista que el situava com quan siga president ja els tornaran a veure, no? Però alhora també ens deixava entreveure aquestes gamberrades, no? Aquest estil més rebel de Laporta d'anar a fer allà al costat del Bernabéu una lona, no? L'aparició de Laporta realment a qui més va perjudicar és a Víctor Font, que venia amb una estratègia preparada ja de llarg, de mitjà i llarg termini, ja feia anys que estava treballant-lo. L'aparició de Laporta el que ha fet és, i el no anar plegats, que podrien anar plegats però no han volgut quan compartissin electorat. A grans trets, què veiem? Un Laporta que està mantenint un perfil molt baix. Com deia abans, nosaltres estem acostumades a la mediatització, a les seues festes, no? En l'imaginari col·lectiu tenim això, i el que han tractat fer és al contrari, rebaixar tot això, tota aquesta exposició pública i passar-lo més a presidencial, no? De fet, veiem com a molts debats no va, perquè ja té la repercussió i no necessita que vaig als debats, és com per vosaltres, apanyeu-vos entre vosaltres, però sí que cerca els debats grossos, sí que estan anant, òbviament. Pel que fa a Víctor Font, veiem que la seva estratègia és basar-se en propostes, sobretot, contraposar-se amb Laporta, perquè Laporta és el passat d'un moment gloriós i ell és el futur, que ara veiem els marcs que fan servir, però ell és el futur, la gestió, el tornar a posar el Barça en primera línia i una proposta rere l'altra. De fet, això és el que veiem als debats. I pel que fa a Toni Freixa, ha mantingut un perfil baix també, però els últims dies s'ha disparat, amb molta més notorietat, fins i tot atacs com al bar o Laporta amb l'ús de gas, per exemple, i veient també com ell es posiciona crufista i nunyista. Afirma que són dos ànimes diferents però que poden compartir-se, no? És un guiny als diferents electorals o sectors. I abans de parlar de com ha afectat el tema de la detenció de Bartomeu, del Barçagate, a la campanya electoral, abans d'això anem a parlar dels marcs que estan fent servir les diferents candidatures. Per una banda veiem el sí al futur de Víctor Font, veiem que té un doble eix, veiem l'eix emocional, no? Futur, esperança, tornar a posar el Barça en primera línia, i per altra banda l'apartat de la gestió, d'una estratègia de futur. Ells sí que la tenen i ho contraposen amb la resta. Per altra banda, veiem també Laporta, estimem el Barça, és un lema plenament emocional. A més, en el logo hi ha un cor, més emocional encara. Apel·lar a les emocions, a aquell passat gloriós i a remoure tot això perquè ells van tenir el millor Barça de la història.
I el de Toni Freixa és fidels al Barça, parla de tradició, parla de compromís al cap i a la fi, també una emocionalitat. I veient també en els seus colors, en el seu lema de campanya, com ha agafat els colors tradicionals blaugrana, no? També és un guiny a això, a la tradició, a ser més conservadors en certa mesura i no deixar-nos importar per modes. I ara sí que sí, arribem al moment que esperàveu, Ja analitzem què implica la detenció de Bartomeu i el Barçagate en aquesta campanya electoral, en aquests 4 dies que queden de campanya electoral. Com influirà? La detenció de Josep Maria Bartomeu a 4 dies d'acabar la campanya electoral és una bomba informativa. Això clarament eclipsarà les notícies, les informacions que vinguin de les 3 candidatures. És a dir, ara tot girarà a l'entorn d'aquest Barçagate, a l'entorn de la detenció de Josep Maria Bartomeu i aquelles notícies que tenien preparades tant Joan Laporta, Víctor Font com Toni Freixa per aquests 4 últims dies de campanya. No dic que no tinguin ressò, perquè en tindran, però quedaran una mica eclipsades per aquesta detenció de Josep Maria Bartomeu. És molt interessant això perquè sí que és cert que el tema passa a ser això i els equips que segurament tenien guardades una sota les mànigues per aquests últims dies hauran de parlar del tema que marca l'agenda pública i no el tema que tenien marcats ells. I segurament la gran pregunta, a qui beneficia aquesta detenció de la Junta Directiva en última setmana electoral? Crec que aquesta bomba informativa pot beneficiar a les tres candidatures. Evidentment, crec que en major mesura a les dues que no tenen res a veure ni amb Josep Maria Bartomeu ni amb el Barça dels últims anys, que són, evidentment, Joan Laporta i Víctor Font. És cert que Toni Freixa des de l'any 2015 no està a la Junta Directiva, però va formar part de la Junta Directiva. A partir d'aquí, cap dels 3 candidats ha fet una condemna gaire ferma. Laporta simplement ha dit que respecta la presumpció d'innocència. Font ha dit que és un dia trist pel Barça i que evidentment s'ha de girar full, foc nou, amb aquest lema de campanya de Víctor Font, i Freixa ha dit que hi ha gent que vol fer mal al Barça. Sempre és un plaer escoltar els que saben, Així finalitza el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, que us hagi interessat veure aquesta pinzellada sobre la campanya electoral del Barça i què implica el Barçagate en aquest moment exacte. I res més, si us ha agradat podeu subscriure-vos, podeu compartir el vídeo entre els vostres amics i familiars i així ajudareu a fer molt més gran aquest projecte. Moltes gràcies i ens veiem en el proper vídeo. Adeu!